L'escola Santa Isabel ha ampliat el seu servei de menjador amb la inauguració aquest dissabte de 2 noves sales, 2 cuines, un pati i un rebost. Els espais, que donen servei a més de 150 alumnes, estan ubicats a una casa adjacent a l'edifici antic del centre. Veient que els menjadors que teníem ens eren insuficients i cada vegada hi havia més alumnat que es quedava a dinar. Per tant, vam pensar de fer una ampliació, però per la part del darrere de l'escola. I ja teníem tot el projecte fet i quan ja havíem el projecte ja bàsic ja estava entrat a l'Ajuntament, resulta que la casa del costat, que feia molts anys que estava deshabitada, es va posar en venda. El projecte d'ampliació té l'objectiu d'absorbir la demanda del servei de menjador del centre, que ha augmentat els últims anys. Demostren una gran valentia les monges franciscanes de tirar endavant aquest projecte i realment jo me n'alegro molt. Aquesta és l'escola més antiga de Sant Cugat del Vallès. No puc més que, en nom de la ciutat, transmetre'ls, com he fet avui, el nostre agraïment pel seu servei en el nostre poble. Els nous espais que s'utilitzen des del juny també han permès a l'escola millorar la qualitat del servei i guanyar sales de l'antic edifici.